hem volgut viatjar en el temps, i no en un DeLorean que parlàvem adés, no, ni de bon tros. Parlem amb científics, concretament amb José Antonio Villena, que és tècnic precisament del Museu d'Història Natural de la Universitat de València. Molt bona vesprada, benvingut a Bona Vesprada. Moltes gràcies, Joan. Com estàs? Bé? Estàs a gust? Sí, bien. Fonamental. Clar, tu has vingut així a parlar-nos bàsicament de fòssils i de tecnologia aplicada a l'estudi dels fòssils, en definitiva. Exacto. Per a començar, jo crec que el més interessant és, per a qui no ho sàpia, o per a qui tinga el concepte una miqueta entelat, què és un fòssil? Bueno, pues un fósil es un resto de un organismo que vivió hace millones de años y a nosotros nos ha llegado pues alguna parte de su esqueleto y bueno, lo que se dice fosilizada, convertida en piedra, ¿no? Y bueno, pues aparte, por ejemplo, en el medio ambiente sabemos que hay flora, fauna y todo eso es patrimonio natural, pero también forma parte de este patrimonio lo que son los fósiles. Entonces nosotros en el museo, una de las formas que tenemos ahora, hoy en día con esta tecnología, para protegerlos es hacer una copia digital en 3D. Ah, caram. Claro, que es exactamente igual que el original y la podemos tener para siempre. O siga, el que d'alguna manera busca esta tècnica és que independentment de com es conserven en definitiva els fòssils, que ja sabem que és matèria orgànica en definitiva i que se va deteriorant amb el pas del temps, el que podem és fer una foto fixa, diguem, una foto fixa en 3 dimensions i tindre en definitiva el fòssil a l'abast per a estudiar-lo en qualsevol dels casos, com a mínim la seva morfologia, com a mínim, la seva composició és un altre assumpte, no? I a més ens has portat diferents exemples, no? Però no t'agradaria començar? Sí, vamos a empezar haciendo el escaneo 3D. Vas a fer un escaneig? Sí, uno rápido. Mientras podemos ir viendo cosas. Cap la possibilitat. Allò va fent-se, anem a escanejar concretament això que veiem així. Què seria això? Disculpa. Esto se llama cefalópodo y es un ammonite carnívoro, que era marino, y bueno, lo que vemos ahora es su concha fosilizada. Molt bé. De quina època el podríem datar, això? Sí, esto es en la época geológica, se denomina Jurásico Superior. Esto estamos hablando de unos 140 millones de años aproximadamente. Fa 4 dies. Fa 4 dies. En fi, estem veient com... Perquè, clar, abans de passar a veure altres exemples, estem veient que esta maquineta, estem veient rodar, en definitiva, i ser fòssil, i tenim este altre element tecnològic que d'alguna manera està capturant, no? Sí. De fet, estem podent-ho veure també a través del videowall que el tenim així, que en definitiva estem veient com està captant cada detall, cada raconet, cada plegament del fòssil, i va analitzant-lo progressivament. En fi, mentre va duent-se a terme aquest escàner, explica'm coses que tenim per així damunt, per favor. Bueno, pues aquí hemos traído una muestra un poco de fósiles, algunos de aquí, de nuestra zona, son valencianos, como por ejemplo este de aquí. Pues esto es una ostra bastante grande. ¿Una ostra? Sí, una ostra. No, és que, perdona, però és que no la veig. És una ostra molt antiga. Sí, es una ostra muy antigua y, bueno, pues tiene sus 2 valvas. Aquí esto sería... Vale, encaixaria. Val. Así, ¿ves? Molt bé, y así se abriría. Ara sí que ho veig. Ara ja comencé a identificar-la una miqueta. Esta ostra es de aquí cerca, vamos... Molt bé, en este cas no hi ha reproducció, en este cas. No, esta es una original. Esta es una original. Y esta tiene una curiosidad y es que viendo en nuestra comunidad valenciana, sobre todo en la provincia de Valencia, donde se encuentra este tipo de fósiles, podemos reconstruir la línea de costa. L'entorn. Sí, l'entorn, però de hace 10 millones de años. Com estava l'oceà o la mar clavada dins de terra? Clar, perquè si estem parlant d'un ostre, estem parlant de que ja hi havia mar, de que en el punt on es troba és que en el temps en què va viure aquest animalet, en definitiva, allà hi havia mar, no? Com ha retrocedit en aquest cas en els últims 10 milions d'anys? Per on podíem situar la línia de costa? Perquè, clar, això on es va trobar, concretament? Este en Paterna. En Paterna. Per tant, tenim entès que Paterna era mar abans, fa 10 milions d'anys. La playa, estaba la playa. Y si nos imaginamos una línea desde Paterna
que pase por Torrente hasta Montserrat, eso más o menos seria la línia de costa de hace 10 milions d'anys. Clar, perquè vosaltres el que feu és, òbviament, segons aneu trobant o segons van trobant-se i determinant els espais en què es troba cadascun dels... Sí, anem cap allà. Cadascun dels fòssils aneu d'alguna manera marcant quina seria la línia de costa, no? I estàs dient que la mar estava molt més cap a dins. Exacto. Molt més cap a dins fa 10 milions d'anys, que és un grapa d'anys, les coses com siguen, que no es fa 4 dies, no? 10 milions d'anys són un grapa d'anys. Què està passant en estos moments? ¿Qué ha pasado? ¿Ha acabado el escáner? Ahora el escáner, digamos que ha tomado todos los puntos para reconstruir parte del modelo y ahora lo que habría que hacer es darle la vuelta. Sí. Darle la vuelta a 180 grados. Això és que és un adhesiu per tal de que Esto sí, es una especie de plastilina, Brutac, que lo que hace es que sujeta el modelo para que no se mueva, porque es muy importante que durante el proceso no se mueva. Absolutamente inmóvil. Claro, porque estamos hablando que los escáneres estos tienen una precisión de menos de 1 milímetro. Si se moviera un poco ya no saldría bien el modelo. Entonces ahora lo volvemos a poner, pero por la otra parte, y él va a ser capaz de triangular, de medir las distancias de todos los puntos que es capaz de capturar. Perquè, clar, quan estem parlant d'esta classe de reproduccions, de quina fidelitat estem parlant? Pues de micras, o sea, de partes de 1 milímetro, o sea, ni siquiera de 1 milímetro, de menos de 1 milímetro, de de 2 décimas partes de 1 milímetro. Caramba, estem parlant d'una qualitat òptima, podríem dir. Por eso lo que comentabas antes es muy importante. Si hoy en día, si algún investigador necesita un fósil nuestro, ya no es necesario mandárselo. Ja no se l'emporta. Claro. Le mandamos el archivo i ja està. Li doneu l'arxiu i ja té totes les característiques, com a mínim des del punt de vista morfològic. Però, òbviament, clar, si vol saber-ne al voltant de la seva formació, les seues característiques... Sí, eso ya se lo mandamos. És un altre assumpte. Però, clar, és molt pràctic de cara als investigadors el tindre l'oportunitat de tindre models com este, per exemple, així sí que el tenim, no? Perquè tenim... Esto es una avantpassat nostre, ¿no? Sí, un avantpassat. Este es del género Homo, es un antepasado nuestro, se llama Homo ergaster. Este sería el original y a partir de este hemos escaneado, hemos obtenido un archivo 3D y luego hemos impreso con una impresora 3D un modelo. Fantástico. Que tiene muchas utilidades, porque esto ahora los visitantes al museo o en los colegios lo pueden tocar, cosa que òbviament això no ho podem tocar per raons òbvies. Y después, pues, aparte de hacer talleres, de poderlo tocar la gente, pues también lo podemos regalar a otros museos, a otras instituciones. Se pueden hacer muchas cosas. Se poden compartir molt aquesta classe d'elements entre diferents entitats que n'investiguen. Exacto, sí. I és més senzill. Lo que pasa que ahora ya compartes el archivo solamente. Exacte, ja no cal que vagis a deixar-li el fòssil i ja el tens tu en condicions òptimes de conservació. Vamos a ver si te parece. ¿Qué le queda d'això? Nada, ya está. ¿Ya lo tendríem? Ahora le voy a quitar un poco el ruido, que son los puntos que no nos interesan. Els afegits que no ens interessen, efectivament. I, bueno, pues ahora... Veiem com avança aquesta barra de progrés, ya el tendríem al 100%. Ya lo tenemos ahí. ¿Y ese sería? Este no sería todavía. Este sería el modelo con muchos puntos, pero todavía no sería. Molt bé. Os voy a enseñar ya el modelo, porque tarda unos minutos ya terminado. Ja preparat perfectament i veurem com quedaria. Que sería este. Esto es una página web donde desde el museo estamos subiendo todos los... Mira, sí que es veu definició, Aquí estamos subiendo todos los modelos que escaneamos y la gente... Tú desde tu casa te lo puedes descargar. Acudir, vas a internet, vas ahí, busques y puedes descargar y puedes visualitzar. Sí, aparte de imprimirlo. Y puedes fer una impressió en 3 dimensions, com este cas o com és el cas del crani. Que este es exactamente... Ese sería ese, ¿no? Caram, claro. Y aquí lo tenemos, aquí tenemos, no podemos... I li pots pegar la volta, l'interior, això és l'interior. Es el interior, pero es un falso interior, realmente... És una aproximació que fa matemàtica de l'aparell, no? Clar. És una idea que se fa la història segons els volums externs. Lo que sí que es fidedigno es la superficie externa. Es exactamente igual, ¿vale? ¿Fa molt de temps que vostès gasten esta técnica? No, porque hace relativamente 2 años, porque hace 10 o 15 años era muy caro.
tener este tipo de tecnología era realmente caro. Pero hoy en día cualquiera se puede hacer un modelo 3D, no con un escáner, sino también con una cámara de fotos. Clar, és que Una cámara de fotos puedes hacerte un modelo 3D. és al·lucinant, No, és és al·lucinant increïble. les opcions i les particularitats que estan Esto ha donant avanzado tecnològicament. mucho. No res, José Antonio, ha estat un plaer que hagis Ara, vingut i ens hagis gràcies explicat per- aquesta tècnica, perquè realment és Sí. molt interessant i sobretot molt pràctic Sí. per a que la ciència, en definitiva, s'escampe, Sí. es democratitze, Sí. arribi a tot el món d'una forma pràctica, senzilla i barata, també, Exacto, perquè en y barata, definitiva exacto, és barata. asequible. Muy bien. Moltíssimes gràcies per Nada, haver-nos a acompanyat d'esta vosotros. vesprada, molt amable. Muy bien. Parlem pronte. Gràcies. Gracias. En fi, ja és hora, quan són les 8:10 de la vesprada, arriba